Xbox. I és per això que robar un captaire està mal fet. Encara que tingui totes les extremitats, Joel. Bé, avui és un gran dia perquè torna a visitar-nos l'String, el cantautor d'una sola corda. Com estàs, String? Una mica trist, la veritat. El meu gos ha desaparegut. Si algú de vosaltres l'ha trobat... Nens, nenes, us sona? Com es diu, pobret? Nenúfer. Sí, què hi farem? Esperem que en Nenúfer torni molt aviat a casa. De quin tema important ens parlaràs en la teva cançó d'avui, String? Del tabac. Que interessant, oi que sí, nois? És un assumpte que ens afecta a tots. Un fort aplaudiment per... l'String! Fumar no és gaire bo, fumar és bastant dolent. En ton curissa que no m'ho invento, interromp el creixement. És com el crack i l'heroïna, però una mica menys dolent. I et fan pudor els dits, i et fa pudor l'alè, i les dents totes et queden d'un color força groguenc. I què em dieu d'aquesta malaltia, el nom de la qual comença per cant i acaba per ser? Fumar no és gaire bo, fumar és bastant dolent. Oh, nens! Es pot saber qui ha reduït l'String a cendres? Fins que no en surti el responsable, ningú no es mourà de classe! Per mi cap problema, jo tinc tot el dia.